La paraula animal ve del llatí animale. Si ens referim al mot com a substantiu, direm que fa referència a un ésser viu capaç de sentir i moure's, però mancat de raó. D'aquestes d'animals n'hi ha moltes. A Mallorca concretament anomenem animals de pèl, els animals de quatre potes i animals de cabestre, els cavalls i someres. En canvi, a Eivissa els anomenen animals de preu. Els animals de peu xapat són els porcs, bous, cabres i ovelles, entre d'altres animals que tenen la pota xapada. Són animals de remuc, els animals que remuguen. Els animals de bec ample són les ànneres i oques. I també tenim animals de nit. Animals salvatges.